Tenim la ruta i el pretext per fer-la. Ara comença la hora ja d'anar revisant i preparar un poc el nostre equipatge. En plena tardor, convé anar un poc més equipats, un poc més preparats, per si mos plou o es refresca amb una segona capa. I per això avui mos acompanya en Sion Oliver. Com estàs, Sion? Molt bé, bones tardes. Sion, ja vas venir i mos vas ajudar a triar una bona jaqueta. Però clar, l'hem posat davall aquella jaqueta perquè hem d'anar abrigats, però no em porta a dur, per exemple, un jersei gruixat de llana. Bueno, el jersei gruixat de llana és el que se duia antigament, o és el producte clàssic, on van començar els primers muntanyans. Si veiem projeccions o veiem pel·lícules dels anys 60 de muntanya, veiem que tots els muntanyans en aquella època pues, anaven amb un jersei de llana per aïllament tèrmic, no? Que era la funció de no llevar-nos el fred. Però no pesa molt. Clar, la llana, el que va passar que en sotens... En Joan Carles posa cara. Era com duplom. En sotens... Era com duplom. Sí, comparat amb... I sobretot quan s'apanyava. Així fa més exercici, o no? I de totes maneres, mira tu, que mos ha duit un jersei que ara se torna a posar de moda. Sí. No vintage. Bueno, ara... Jo és que duri per vestir, cada dia. Això no tira res de lo que tens dins l'armari per poder que m'ho pugui... Tot torna. La llana ara està tornant molt. Tots els productes naturals, la llana, la seda, la ploma, tot el que són productes naturals s'està tornant moltíssim, sobretot això és una corrent escandinava que ve del tema ecològic que s'està impregnant en tota Europa, el centre Europa, i està arribant a poc a poc al Mediterrani, i estan tornant moltes d'aquestes cultures a emplear fibres naturals. Això és una realitat. Però la llana tenia un problema, quan se banyava pesava molt i deixava de tenir tot el poder calorífic que tenia quan estava eixuta. Perquè avui el que venim a parlar precisament és d'aquesta segona capa, que primer mos hauria d'explicar què és aquesta segona capa, perquè per aquí parlem d'una ceba. Fa dues setmanes parlaven de la tercera, que era la jaqueta. I ara... Avui parlant de la segona. De la segona capa. Quines serien? En muntanya no tot xerrant de la vestimenta per capes. La tercera capa és la prenda exterior, que té una funció, que s'atura el vent i l'aigua. La segona capa és la capa intermitja, el que duim davant la jaqueta, que la seva funció és tenir un poder calorífic, la regulació tèrmica, o sigui, que no es conservi la temperatura del nostre cos. I la primera capa, que és el que va directament damunt la pell, seria la roba interior. Que ja en xerrarem un altre dia, avui no xerrarem de la roba interior. Avui ens centrem en la capa intermitja, que és el que anomenem la segona capa, que és el que juny just de baix la jaqueta. Què mos trobam amb aquesta segona capa? Com us explicava, trobam que quan se va evolucionar tecnològicament, va sortir el que molts anomenem el folre polar, que és un teixit fet amb polièster, un teixit sintètic, que se'n va inventar que pesava menys que la llana, tenia la capacitat de retenir aire i, per tant, d'aïllament tèrmic igual que la llana i, a més, transpirava millor que la llana. I aquest tipus de forres polars, que ara, avui en dia, han evolucionat i n'hi ha molts de diferents, que hi ha tres casos, pot ser amb mitja cremallera o pot ser obert, hi ha diferents tipus. Mira, aquest la duria fins a baix, la cremallera. Igual com aquest, que també ho duria fins a baix. Jo el que aconsell, si volem un forro polar per anar d'excursió, és que no agafem una prenda molt gruixada. Perquè per anar a l'excursió sempre és millor. Després molt sobrarà. Sí, això mateix. Perquè una cosa, quan estem aturats, l'altra cosa, quan caminam, i caminam amb una motxilla a l'esquena, que la motxilla a l'esquena també no fa suar més. Doncs quan caminam, el seu és dur una segona capa, un forro polar, més aviat prim, i que transpiri molt bé. Aquí no sé si se percebeix, però si aquest forro polar l'estiram, veus que és completament porós, que deixa passar, i la suor i la transpiració la deixa passar cap a de fora. Això és molt important, perquè si no, quan suam, que va amb xops de la nostra pròpia suor. A més, és un material primat, ja no són aquests forros gruixats que hi havia ja en 80, i que dins la motxilla això ha fet un bolic, doncs no volta res. Si te ve ma mare fent així en sa roba, diria, no lo sap plegar bé. No, diuen que ha fet el bolic ben fet, ocupa menys espai, eh? No, i més, evidentment, dins la motxilla... Això no se planxa, no? No, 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 no. Ho important. Ho cremaries. Això és un gran avantatge. Sí, després en veiem que duen com a caputxa. Bé, dins els forros polars o segona capa hi ha en caputxa i sense. Això ja depèn del gust. La caputxa té una capacitat tèrmica que la caputxa que tenim de la tercera capa és una caputxa prima que no té cap capacitat tèrmica, t'atura de l'aigua però si fa fred no te protegeix. El fet d'un forro polar en caputxa fa que aquí també tens un cert aïllament tèrmic. Hi ha gent que diu, jo prefereix un gorrito de llana i no se caputa. Ja, però el clotell no te'l tapa... Això és un poc a gustos personals, de cada persona, però bueno... Jo recordo, i aquesta segona capa estaria en funció també de la primera, és a dir,
Si la millor dos una camiseta tèrmica, la segona capa ja no importa que sigui tan tècnica. O... No, no. La primera capa és fonamental. O sigui, és molt més important la primera capa que la segona. Però això... Això ja en xerrem. No faci d'espoiler perquè n'hem de fer... Ja en xerrem, ja en xerrem. Però la primera capa és la capa més important de les tres. Si duim una bona primera capa, després podem dur una segona capa molt bona. Què passa? Que si duim una primera capa que de qualitat no és bona, o duim uns materials que absorbeixen tota la humitat, tipus una camiseta de cotó, ja no es poden posar damunt una segona capa boníssima que no serveix de res. És a dir, camisetes imperi fora. Sí, bueno, camiseta imperi de cotó no és... No, és no li fan gràcia. No seria lo tècnicament... No, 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 per això anava a dir... Parlem d'una primera capa, ja en parlarem, però no, jo sobretot era la relació, si havia d'haver alguna relació entre aquestes dues primeres capes. No té sentit agafar una segona capa molt tècnica si de baix duc una camiseta de cotó. Això és com la gent que s'ho compra unes botes de muntanya molt tècniques i potser posa un calcetí de cotó. Sí. Vull dir, si és calcetí et xerec, te farà bòfiga, però no serà culpa de les botes, és calcetí. Té culpa de calcetí. I deia, Sion, com sempre, moltes gràcies. Ja ho hem deixat caure, aquesta primera capa. De moment ja sabem com és la segona i com ha de ser la jaqueta. Així que t'esperam una setmana més per veurem totes aquestes capes que hem de dur per anar a l'excursió. Això mateix. Gràcies, Sion. Fins el pròxim dia. Gràcies, Sion. Adéu.